Hola, som el Marc i el Marco i explicarem el treball de música de Gaetano Donizetti. Gaetano Donizetti va néixer el 29 de novembre del 1797 a Bèrgamo, Itàlia. Va morir en el 1848, on va néixer a Bèrgamo. El gènere musical de Donizetti era el gènere d'òpera. Donizetti va composar 65 òperes, 16 simfonies, 14 quartets de corda, 193 cançons, 45 duos, 3 oratoris, 28 cantates, concerts instrumentals i sonates. Leonardo Donizetti va ser el petit dels 5 germans. De petit va estudiar música al Conservatori de Nàpols i en el Liceo Filarmònico de Bologna. Quan era gran, la seva dona va donar llum a 3 fills, dels quals cap va sobreviure. Abans de complir un any de la mort dels seus pares, va morir la seva dona d'una malaltia, del còlera. En el 1848 estava molt malalt i el van ficar en un manicomi. Finalment, va morir en el 1848 i el van enterrar al cementiri de Valtés. Després van traslladar el seu cos a Bèrgamo, a la Basílica de Santa Maria la Major.